Estampa poc habitual la que hi ha hagut aquest dissabte al matí al mercat de la plaça de Cuba. Passadissos buits sense clients i amb parades tancades perquè no hi havia corrent. I tot en ple dissabte, una de les jornades fortes i amb més activitat. Una avaria elèctrica ha estat el motiu pel qual el mercat s'ha quedat sense llum i a les fosques més de 5 hores. Una situació que ha obligat a mantenir l'espai tancat fins a quarts d'11 del matí, que és quan s'ha pogut restablir el subministrament. Tan bon punt s'ha tingut coneixement del tall, s'ha contactat amb l'empresa Endesa per comunicar-los l'avaria. El servei tècnic, però, s'ha fet esperar més del compte. A les 5 i quart del matí la llum s'ha marxat, des d'aquí hem activat el xau. El problema ha sigut que fins a quarts de 8 doncs Endesa no ha reconegut l'avaria. A partir d'aquí ha sortit una sèrie de trucades i trucades i trucades, perquè cada vegada ens avançaven més la reparació fins més tard, fins que han pogut venir. El problema que tenien és que hi havia el grup que tenen d'assistència en aquests casos, doncs estava amb una altra avaria amb bombers, i fins que no han activat un grup des de Mollet que vingués cap aquí, doncs no han pogut donar solució a donar la llum al mercat. I com et pots imaginar, doncs 36 famílies, 36 parades, aquí sense llum i sense poder vendre el producte. L'enrenou al mercat ha estat majúscul i ha ocasionat malestar entre els paradistes i desconcert entre els clients, que no hi podien accedir com sempre. Les queixes tenen relació amb el retard dels operaris perquè han perjudicat els venedors que han perdut gairebé tota la jornada de venda i tenen previst presentar una reclamació conjunta a la companyia elèctrica. Hi haurà una reclamació col·lectiva per part de l'Ajuntament, que ens ajudaran. A més, han posat a la seva disposició tot per poder-ho fer. Farem una reunió amb ells que ens ajudaran per poder fer-ho conjuntament i a nivell particular. Però sí que ens posen les bases i l'ajuda per poder fer tot aquest requeriment que nosaltres no estem acostumats a fer. Hi ha hagut parades que han vist com part de les seves mercaderies a punt per vendre s'han perdut o directament s'han hagut de tornar per por a que es fessin malbé. Jo he tingut que tornar tot el gènere perquè a mi m'havien dit que el mercat no s'obria i clar, no me podia arriscar a tindre aquí tot el gènere sense poder vendre. I ara mateix pues, he perdut mig matí de ventes i ara pues, tinc molt poquíssim gènere perquè tot és del divendres d'ahir, perquè jo no puc tornar a demanar el gènere que me portin a la una al migdia i me quedi aquí. Nosaltres tenim un tipus de gènere molt delicat, treballem llet fresca, treballem iogurts, a part, òbviament, dels formatges, que els formatges més tous els haurem de donar per perduts. Ara estem acabant de fer valoracions, però els haurem de donar per perduts. Però ja no és només el gènere que perds, és la venda que no estàs fent. Nosaltres ens hem posat molt nerviosos, perquè, clar, ens acabaven de dir que no podíem obrir les portes, o no podia entrar gent dintre la plaça, perquè era una normativa que diu que automàticament si la llum no hi ha, no podran entrar. Vosaltres comprendreu que tenim una parada super de peix, gastem molts de calés en peix, tenim uns clients fiels, vale? I jo vull estar molt agraïda a tots els clients, perquè han fet cua a les portes, ens han deixat despatxar-los i estic molt agraïda. Una denúncia que l'Ajuntament també estudiarà interposar en contra de l'empresa subministradora.